Benvinguts! Bon Sant Jordi, públic de Lloret de Mar! Com anem? Com esteu? Quin Sant Jordi més diferent, eh? Doncs aquí estic jo. Aquí estic per explicar-vos contes de Sant Jordi. En realitat m'han encarregat la llegenda del conte de Sant Jordi, però jo m'agradaria que coneguéssiu una mica més el drac, la princesa, el cavaller, perquè depèn de qui explica la història, doncs la història és una mica diferent. Us animeu? Doncs vinga, som-hi. Anem pel primer. Una vegada hi havia una princesa, un cavaller i un drac. Un drac enorme, un drac molt i molt gran, un drac que treia foc per la boca, un drac que es menjava tothom que passava per davant. Però en realitat el drac no era tan ferotge. Sí que treia foc pels queixals, però no es volia menjar ningú. El que passa que el drac tenia un problema. Sabeu què li passava? Que era al·lèrgic a les flors. I aquí comença tota la història del drac de Sant Jordi. I us ho explico. Ja ho explicaré jo, perquè jo sóc el drac. I sí, clar que crido. I la princesa s'espanta. Cada vegada que ella s'acosta amb la Rosa m'agafa una al·lèrgia tan grossa que llavors agafo molt d'aire com si anés a bufar les espelmes d'un pastís i trec foc pels queixals. I esclar, llavors la princesa s'enfada, s'espanta i el cavaller em vol matar tant sí com no. I n'estic ben cansat, però cansadíssim. I mira, tinc unes ganes de marxar que no sabeu pas vosaltres el que és bo. Amb aquelles que va tornar a arribar el dia que la princesa, el cavaller i el drac es van trobar. El drac hi anava amb poques ganes i la princesa li va dir: «Ai, hola, drac, olar una mica la rosa d'aquest any fa tan bona olor!» I al posar-li la rosa ben bé davant del nas, el drac va fer un esternut tan gros que va començar a rodolar. I de cop... Quina caiguda més tonta! On és la princesa? I el cavaller? On sóc? I de cop va aparèixer el gat marrameu. «Hola, senyor gat, marrameu, meu. Hola, senyor drac. Què hi fas aquí? Que t'has perdut?» Home, doncs ara que ho dius sí que m'he perdut, perquè aquest no és el meu conte. Jo estava amb la princesa, amb la Rosa, amb el cavaller... Ai, però no t'agradaria viatjar? Jo t'he sentit. I ara estàs al no conte? Si vols, si vens amb mi, podem anar a conèixer els tres porquets, i el llop, a la llebre i a la tortuga, a la bruixa cotipamba. Doncs mira, sí que m'agradaria, m'encantaria. I què? I com ho hem de fer per anar viatjant d'un conte a l'altre? Ai, doncs mira, de moment... Olor aquesta flor! Ui, no, les flors no, que en soc al·lèrgic! I el drac va començar a volar i a volar fins que va anar a parar en una casa que hi havia una taula molt ben parada amb tres porquets i un llop que dinaven. Caram! Hola! Que bé que esteu menjant aquí, però ara no ho entenc. A veure, senyor llop, però tu no ets el que menges els tres porquets, la caputxeta i les cabretes. Què hi fas aquí assegut menjant aquest pastís de verdures? És que a mi sí que m'agradaven els porquets i tant, i m'agradaven les cabretes i la caputxeta, però era perquè no havia provat mai res més. Esclar, si només em donaven això jo menjava el que era, però un dia vaig provar les verdures dels porquets de l'hort que els treuen allà, que els treballen la mar de bé, i em van agradar tant que ara només menjo verdures. Verdures amb pastís, crema de verdures, sopa de verdures, tèmpora, que és allò de la verdura rebussada, i m'agrada tant, que ara jo ja no menjo res més. Mira, ni porquets, ni caputxetes, ni res de res. I vosaltres, porquets?
no us fa por el llop que se li giri i s'us mengi? No, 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 esclar que no. El llop, ara li encanta la nostra verdura i ens ajuda a l'hort i en fem moltíssima. I tot el dia fem receptes diferents de verdures, verdures d'una, verdures dues, verdures tres, de bròquil, de butxetes, de pèsols, d'enciam, d'amanides, de tota mena. No, i a més, ens serveix molt tenir el llop a casa, perquè quan fem la sopa i crema molt i molt i molt, el llop bufa i bufa i la sopa et pots menjar de seguida. Llop, ensenya-li com bufes. D'acord, ara li ensenyo. Mira com bufo, senyor Drac, mira. I el llop va bufar molt i molt i molt, tant i tant, que el drac va començar a agafar fred, i li va venir ganes de fer un altre esternut. Ai, para, home, para, que tinc fred. Aixa! I vola que volaràs, vola que volaràs, vola que volaràs. Va anar a parar al mig del bosc i just començava la carrera de la llebre i la tortuga. A veure, així és que hem de córrer fins a capdamunt de la muntanya. Molt bé, senyora llebre, ja ho sé. Jo el primer que guanyi serà el guanyador. Sí, esclar, el primer que arribi serà el guanyador. Això ja ho sabem també, senyora llebre. Sí, Vinga, va, som-hi. A la una, a la... Que a mi també m'agradaria córrer amb vosaltres. Que puc córrer. També m'agradaria guanyar la carrera. Rellam de drac? Però, tu saps córrer, ets molt gros. Sí que sé córrer, a mi m'agrada córrer, fer exercici, que és molt important. Que puc córrer amb vosaltres. Sí, deixa'l que corri, vinga, som-hi. El que guanyi, guanyarà. A la una, i el que perdi, perdrà. Som-hi, a la una, a les dues i a les tres. I van començar a córrer la tortuga al seu ritme, la llebre dins de pressa, i el drac, com que era tan gros i tenia aquell llamp de camades, pom, no se'n va donar compte que ja quasi era al cim de la muntanya. Però quan quasi arribava per ser el guanyador, una mosca se li va posar dins del nas. No, que vull ser el guanyador. Aixa! I va fer un esternut que va tornar a volar i donar capussetes i capussetes, fins que va arribar a casa de la bruixa Cotipamba. No, que em fas molta por. Ets una bruixa molt lletja i dolenta. A mi no m'agraden les bruixes. Escolta, maco, jo no sóc cap bruixa, Jo sóc una fada. Abans dels abans. Sí que era una bruixa dolenta i coneguda a tot el món. M'agradava transformar els prínceps en granotes, posar pèsols als llits de les princeses i convertir els cavalls en peixos. Però me'n vaig encansar, tu. I un dia va arribar a les meves mans aquesta vareta. I des de llavors m'agrada molt més concedir desitjos que fer maleficis, tu. Així és que jo no sóc una bruixa. Sóc una fada. Però ets una fada molt lletja. Les fades són molt joves, amb uns cabells llargs, amb uns vestits molt macos. Escolta, maco, cadascú és com és. Hi ha fades molt joves i fades més grans. O què et penses, que no es fan grans les fades? Hi ha fades més maques i fades més lletges, com tothom. I hi ha fades amb vestits, molt de color blau, i hi ha fades que eren negres. O què et penses, que tot és igual en aquest món? Soc una fada. Sí, esclar, jo també sóc un drac, molt gran i molt maco. Sí, ja ho entenc, però és que jo
ja que ets una fada, començo a trobar a faltar el meu conte. Trobo a faltar la princesa i ballar amb ella, o cavaller que m'empipi amb la seva espasa. Tu no pots fer que torni el meu conte? Esclar que ho puc fer, no pateixis, ara veuràs com sóc una fada de veritat. Que torni el seu conte que ha deixat. I el drac va començar a volar, i volar per sobre el mar, per sobre diferents terres, fins que va arribar al seu conte, on la princesa i el cavaller ja l'estaven esperant. Oh, mira, ja arriba! Hola! Oh, drac, t'he trobat a faltar! I aquell dia el cavaller no el va empipar amb la seva espasa, sinó que el va convidar a un bon pastís. I la princesa no es va espantar, sinó que van estar tota la nit ballant. I bé, aquesta és la versió del drac del conte de Sant Jordi. Així que catacric, catacrac, aquí l'hem acabat. Brau! Quin drac més divertit, veritat? Ja ens agradaria que amb un esternut viatgéssim un conte i un altre conte. Ai, és veritat. Ara ve la segona història, el cavaller Sant Jordi. Escolteu-el, és divertit. Una vegada hi havia un drac, una princesa i un cavaller. Un cavaller que estava cansat de matar dracs. Estava cansat de casar-se amb princeses i d'olorar roses i més roses. Un cavaller que un dia va decidir retirar-se. Va començar a caminar per buscar un poble que no el coneguessin de res. Camina que caminaràs, quan arribava a un poble preguntava: hola, que sabeu qui sóc? Home, el cavaller Sant Jordi! Molt bé, doncs aquí no em quedo. Camina que caminaràs, hola, que sabeu qui sóc? Ai, el cavaller Sant Jordi, que guapo! Molt bé, aquí no em quedo. I vinga, camina, fins que va arribar a un poble que va dir: hola, que sabeu qui sóc? Home, no, aquí no coneixem el primer que arriba. Qui ets tu? No sabeu qui sóc? Sóc el cavaller Sant Jordi. Sabeu qui és el cavaller Sant Jordi? No. Tu, saps qui és el cavaller Sant Jordi? No. Doncs aquí em quedo. El cavaller va agafar una casa i es va posar a viure allà, en aquell poble que ningú el coneixia. Es va treure l'armadura, la va ben amagar, i llavors fins i tot el títol de sant el va guardar al calaix amb els calçotets i els mitjons. I es va posar a viure la vida ben tranquil i menjant carquinyolis, que és el que li agradava més. Però un dia de bon matí, va sentir uns cops a la porta. Pom, pom, pom! Caram, qui deu ser tan aviat? Va obrir i el havien trobat. Era un cavaller de la gran ciutat. Ei, tu! Però com m'has trobat? Mira que vaig fer quilòmetres i quilòmetres abans d'arribar aquí. Puc saber com m'has trobat? Mira que m'ha costat, trobar-te, noi. M'ha costat lo meu. Però és que et necessitem, de veritat que et necessitem. No. Jo em vaig retirar i ja vaig dir que no volia matar més dracs ni casar-me amb més princeses. Així que no hi comptis amb mi, no hi comptis. Escolta, em pots deixar passar, sisplau? Em dones un bon vas d'aigua i t'explico el que ens passa? Mira, passa i beu l'aigua. Però no cal que m'expliqui res, perquè no penso matar cap drac. Però és que aquest drac és diferent dels altres. Aquest drac és molt perillós. No vol verdures. Només fa que menjar-se tot el que trob. A veure, un moment. Me dius que no vol verdures o que ja li heu donat totes les verdures? Bé, en realitat és que ja li hem donat totes les verdures, ja no en tenim més. Bé, ja heu provat de donar-li, no sé, al bestiar? Sí, li hem donat xais, porcs, vaques, s'ho ha menjat tot, ja no en queda cap a la ciutat. Ai, doncs jo què sé, doneu-li algun home. No li agraden. Diu que són massa secs, estan així sequets i que no li agraden. Ai, doncs, doneu-li mainada, nens i nenes, sempre els agraden. No, diu que se li queden entre les dents i que li fan nosa, i tampoc els vol, no en vol saber res. Doncs algun adolescent, home, doneu-li algun adolescent.
Ja, aquí és on hi ha el problema. Que si li donem a algun adolescent, la primera que li hem de donar és la princesa. I mira-la. Quan el cavaller Sant Jordi va veure la fotografia de la princesa... Oh, que és bonica! Oh, el cor em va ser pelona! Oh, d'acord, ja m'has convençut. Vinga, demà reuniré a tots els meus assessors i vindrem a la gran ciutat a matar aquest drac o a parlar-hi, no sé què farem. Va, passa, torna-te'n cap a la gran ciutat. M'ha ben enredat una altra vegada. L'endemà, el cavaller Sant Jordi amb tots els seus assessors, al voltant d'una bona taula de menjar amb torrades i escalivada, van començar a planejar com matar aquest drac. A veure, nois, com matem aquest drac? Ai, és que mira que no acabarem mai més amb els dracs, eh? A veure, anem pensant com ho podríem fer-ho. I tots van començar a donar les seves idees. Ai, per què no ho fem així en trossets i en patates, com una patata estofada? Calla, saps com ho podem fer? A la brasa, com si fossin costelles, Així és ben bona, oi, que bo, ja m'ho imagino. Oh, doncs jo el faria al forn, jo el faria a la paella, jo a la graella. I l'endemà, carregats amb una graella gegant, amb tot d'olles, paelles i cullerons, es van dirigir cap a la gran ciutat. Quan van arribar, tothom els esperava. Visca el cavaller Sant Jordi i els seus ajudants, visca! Però no van entendre per què portaven tot allò. Que anaven a cuinar o anaven a matar un drac? Ells, sense dir res, van agafar la graella gegant. La van posar a una alçada més o menys del drac. El drac, en aquell moment, estava dormint a dalt de tot del campanar, del poble, sí, allà a la plaça, doncs allà. Doncs mentre dormia el drac, el cavaller Sant Jordi amb els seus ajudants van preparar la graella, van encendre el foc que estigués tot al caliu i a punt per fer carn a la brasa. I van esperar que es despertés. El drac, de cop, va sentir aquell olor. Què és això? Va obrir els ulls i, de cop, la pota se li va quedar enganxada a la graella encesa. Que m'estic cremant! Tremeu-me, apagueu-me això, que m'estic cremant! Fora d'aquí! I va caure del campanar, caient al mig de la plaça, xof, ben pla a terra. Moment en què tots els cavallers van aprofitar per anar lligant el drac i dient-li: a veure, senyor drac, què t'estimes més, que et fem a la planxa, amb patates estofat, o al forn? O que marxis ben lluny i deixis d'empipar a la gent de la ciutat. El drac va marxar volant molt lluny, que no el van tornar a veure mai més. I el cavaller Sant Jordi es va mirar amb la princesa i va marxar caminant, això per fer exercici una mica, amb un mal de panxa com si tingués ple de papallones. I la princesa el saludava, adéu, menjant tots els carquinyolis que li va portar el cavaller. I que te cric, que te crec, aquest també s'ha acabat. M'enganxeu menjant-me un carquinyoli. Els heu provat mai? Són boníssims els carquinyolis, No, té bon gust el cavaller Sant Jordi. Ara explicarem l'últim, el de la princesa Jordina. Però és una princesa... no ben bé princesa. No li agrada el rosa, no li agrada maquillar-se. A veure, com serà aquesta princesa? Una vegada hi havia un drac, un cavaller i una princesa. Una princesa que vivia en una vall preciosa. Hi havia al poble ben bé al mig de la vall, una muntanya aquí i una muntanya aquí. En aquesta muntanya hi havia el seu castell, el castell del rei, que hi vivia la princesa amb tota la família. I a l'altra muntanya hi havia una cova molt grossa que s'hi havia instal·lat un drac. Un drac que els hi feia la punyeta a base de bé. La gent del poble estaven ben cansats perquè només podien dedicar aquell drac a fer menjar pel drac, vinga a cuinar pel drac, vinga a fer verdures pel drac. I aquell drac cada dia tenia més gana. Com que no feia res més que menjar,
aquella gana no se li passava mai. S'avorria i només pensava en menjar. I esclar, la gent del poble, mira, es havien dividit, uns per fer verdura, els altres per cuinar algun pollastre, els altres a fer pastissos, vinga a fer pastissos, perquè també li agradaven els pastissos. I esclar, quan van començar a veure que se'ls hi acabava el material per fer els pastissos o les verdures que ja no creixien tan ràpid com volia, com se'l menjava el drac i que ja no tenien ni gallines per fer-li, es van començar a preocupar. I un li va dir a l'altre: a veure, això no pot ser. Aquí estem tot el poble. Treballa que treballaràs, treballaràs perquè aquest drac no se'ns mengi a nosaltres i el rei no serveix per res. A veure, anem a parlar amb el rei, que serveixi per alguna cosa, allà al seu castell, allà ben posat i menjant cada dia, i nosaltres hi ha moments que no podem ni menjar per donar-li el drac. Ja n'hi ha prou. Qui ve a parlar amb el rei? Tots van començar, sí, i deixar el que estaven fent i se'n van anar en direcció a palau a parlar amb el rei. Pom, pom, pom! Senyor rei, venim a parlar amb vostè i volem que ens escolti. El rei va sortir i va dir: a veure, deixeu de parlar-me així, que sóc el vostre rei. A veure, què us passa? Oh, doncs si és el nostre rei, serveixi per alguna cosa, hem de trobar una solució, se'ns estan acabant els ingredients i tot el que tenim per donar-li al drac. Què farem quan se'ns acabi? I vostè aquí a palau ha de tenir un magatzem molt gran, així que trobi una solució. Molt bé, no cal que crideu, que sóc el rei. Així que deixeu-me pensar. Molt bé, entreu, agafeu el que tenim al magatzem i doneu-li a aquest drac. Que no, senyor rei, que no veu que això no és la solució. Hem de pensar com matar aquest drac o com fer-lo fora. Quan s'acabi el que té vostè al magatzem, què farem? Llavors com ho farem? El portarem a vostè, que així retxonxet, poder al drac li agradarà ben bé menjar-se un rei retxonxet? Vols deixar de parlar-me així? Que sóc el rei? Molt bé, doncs deixeu-me parlar amb els meus assessors i trobarem una solució pel drac. Ara sortiu d'aquí, que això és el meu palau i vosaltres heu d'anar baix al poble. Vinga, fora. Baix al poble, aquest rei no serveix per res. Vinga, anem. El rei va cridar a tots els seus assessors i els hi va dir: a veure, nois, hem de trobar una solució per aquest drac se'ns ho està menjant tot i aviat el poble faran que se me mengi a mi i això no pot ser, que jo sóc el rei. Així que, a veure, pensem ara mateix una solució. Vinga, comenceu a pensar com matarem aquest drac ara mateix. Ai, no ho sé, jo crec que hauríem de fer un anunci als cavallers de tot arreu. A veure qui vol matar el drac i qui mati el drac es casarà amb la princesa. Bé, doncs fem-ho. Van començar a arribar cavallers de tot arreu i tots volien matar el drac per casar-se amb la princesa. Vinga, som-hi, tots molt valents cap allà on hi havia el drac, aquella cova gegant a l'altra muntanya. Vinga, som-hi. Però quan arribaven, el drac ja els esperava i ni es movia. Feia així i engegava a l'altra muntanya, volant d'una muntanya a l'altra, el cavaller. I el rei: ai, un altre cavaller que ha vingut volant, però m'has matat el drac? Tampoc? Vinga, som-hi, no ho solucionarem mai, això. Fins que també es van acabar els cavallers. Llavors, la princesa, que ho estava veient tot i que ho estava escoltant tot, va anar a trobar el seu pare i li va dir: pare, iré jo a matar el drac. Filla meva, però tu ets una princesa. Sí, i què? Soc princesa perquè sóc la teva filla. Però jo també vull que el drac o marxi o deixi de menjar-s'ho tot. Així és que iré jo. Ja saps que m'agrada barallar-me. Saps que m'agrada fer anar l'espasa. Doncs així és que hi vaig. No, que tu ets una princesa i ets delicada com totes les princeses. Ets delicada com una floreta. Para!
Jo no sóc una floreta, jo no sóc una princeseta. A mi no m'agrada el rosa. És a tu que t'agrada el rosa, papa. I sempre me dius que jo me posi rosa perquè tu no goses. Home, i a mi no m'agrada ser tan delicada. Jo sóc com sóc. No m'agrada maquillar-me, no m'agrada pentinar-me, no m'agrada posar-me vestits. M'agrada anar amb pantalons, m'agrada anar amb botes, m'agrada anar bruta i despentinada. Així que deixa'm anar a parlar amb el drac, o si no iré igualment, i saps què ho faré? El rei, molt preocupat, se la va mirar, però sabia que la seva filla, que era molt tossuda, iria igualment. Així que li va dir, molt bé, molt bé, molt bé. Molt bé, Georgina, mira, vés-hi, però t'emportaràs a tots els meus assessors i tots els cavallers que han vingut, i sobretot, vigila. La princesa Georgina es va posar la seva armadura, el seu cavall, i amb tota una cua d'assessors i cavallers va anar a trobar el drac. Quan va arribar li va dir, drac, què? Què hem de fer? A veure, noi, he vingut a matar-te, però ganes de matar-te no en tinc. Així és que estaria bé que trobéssim una solució. Tinc gana. I avui no m'han portat res. I tinc gana. Oh, tinc gana. Aviat en tindrem tots de gana. Perquè tu menges tot. Et menges totes les verdures. Et menges tots els pollastres. Tu menges tot, fins i tot els pastissos. Home, no pot ser això. A veure, què et passa? Que t'avorreixes? Sí, és que aquí tot sol és molt avorrit, tu, i per això tinc gana. La princesa va començar a pensar i de cop va dir, escolta, què t'agraden els contes? Els contes? Què són els contes? Els contes, històries, el conte de la Caputxeta, que el saps, el conte de la Caputxeta? O el conte de la Blancaneus, o el conte no sé, del Patufet, que els saps? No sé de què parles. A veure, tu no tenies un pare i una mare que t'explicaven un conte cada dia abans d'anar a dormir? No, el meu pare i la meva mare m'ensenyaven a volar i a menjar. Ara ho entenc. Esclar, doncs jo tinc un pare que cada dia abans d'anar a dormir m'explica un conte i en sap un munt de contes. Ja ho tinc, t'explicaré un conte i si t'agrada he pensat un tracte per tu. Oh, va, explica'm el conte, que si no m'entra la gana. La princesa li va explicar el conte de la Caputxeta. El drac li va encantar i aquell dia de cop se'n va adonar que escoltant i imaginant, no tenia tanta gana. Llavors la princesa va dir, doncs ja ho tinc. Cada dia vindrà el meu pare a explicar-te un conte i tu només podràs menjar el que et portem la gent del poble. Què et sembla? Tracte fet! Llavors la princesa, molt contenta, se'n va anar amb el seu pare i li va dir, pare, ja ho he solucionat. Has d'anar cada dia a explicar un conte al drac. I així serà la manera de que no es mengi tot el que tenim. El pare va dir, sí, home, jo sóc un rei i no iré amb un drac a explicar-li un conte. Però la princesa li va dir, pare, així el poble veuran que serveixes per alguna cosa. I tu ets el rei dels contes, sisplau. I així va ser com aquell poble va veure que aquell rei servia per alguna cosa. Servia per explicar un conte i tranquil·litzar la gana del drac que vivia a dalt de la cova. I sigui mentida o sigui veritat, el conte s'ha acabat. I fins aquí les històries de la llegenda de Sant Jordi. Espero que us hagi agradat. I gràcies al Teatre de Lloret per deixar-me estar avui amb vosaltres. Fins una altra. Fins molt aviat.